Si tens fills en edat escolar, pots ajudar a reaprofitar els seus llibres. La Universitat Politècnica de València ha posat en marxa una nova edició de la campanya de recollida de llibres de text, llibres de lectura infantil i material escolar. En principi creiem que la demanda podia ser molt més baixa perquè la conselleria estava dient que s'anaven a canviar tots els llibres de text, però per vist encara no ho tenen clar i entonces la demanda podeu veure-ho així, Mano Amiga, Unió de Pobles Solidàries, l'Associació Alumna, vull dir, un munt d'associacions que ja ens han demanat llibres per anar repartint entre els membres perquè els pares puguen assumir l'educació dels fills. Des del Vicerrectorat de Responsabilitat Social i Cooperació, juntament amb els campus d'Alcoi i Gandia, fan una nova crida a favor dels més menuts, intentant donar-los suport en les coses més bàsiques a l'hora de tornar a escola. I este any, l'any passat ho vam fer un poc més humil, però este any ja sí que ho hem posat en la campanya La Motxilla Solidària. De tal manera que aquelles persones que puguen, que tinguin fills o que vulguin comprar una motxilla i en algun llapis i algun boli i tal, doncs també ens ho agraeixen moltíssim. I ara, de fet, se'n van alumnes d'esta universitat a fer el Rail Solidari a Àfrica i ens han demanat material sanitari i material escolar. La campanya de recollida de llibres de text, llibres de lectura i material escolar es mantindrà fins demà, dia 1 de juliol, al vestíbul solidari del campus de Vera i a la recepció de l'edifici Carbonell del campus d'Alcoi. Al campus de Gandia s'arreplegaran fins al dijous 2 de juliol a la recepció de l'escola.